Venga, ánimo. Y valoramos muchísimo que estéis aquí. Anem a disfrutar, però també tenim aquella vena una mica competitiva a veure de la nostra categoria, que som els més grans. Penso que som els més grans de la cursa, eh? Sembla que sí. Bueno, anirem fent. Doncs el nostre plan, com que és una cita cegues, anirem en plan romàntic. Jo aniré agafant floretes i ella em portarà tot el pes. Farem una mica com la Emily Forsberg i en Kilian, no? Jo amb les floretes per aquí i ell fotent-li canya. Hola a tots, des de Ribes de Freser, a l'inici de la primera etapa. Esperem que heu gaudit d'aquests paisatges del Balandrau, de refugi de Coma de Vaca, de Camí d'Enginyers, de Núria. I res, que moltes gràcies per ser aquí. Gracias, and thank you. See you tomorrow.